Si n'hi ha alguna pregunta ràpida, podem comentar-la. Bueno, aquí la pregunta es si entre tantas estrellas hay otro satélite o planeta como la Tierra. Mi pregunta. Funciona així, sí, pensem que segurament que sí. Això és una cosa de la qual hi ha hagut descobriments importants recentment. Entre tantes estrelles, efectivament, creiem que hi ha d'haver molts altres planetes i sistemes planetaris semblants als nostres, i de fet els últims 10 anys s'han anat descobrint planetes al voltant d'altres estrelles. Aquests planetes es poden descobrir en el nostre veïnatge de la nostra galàxia, les estrelles més properes a nosaltres, sobretot, i ara s'estan detectant els més massius, sobretot planetes que s'assemblen a Júpiter, que és molt massiu. Planetes com la Terra són més difícils de detectar, perquè al costat d'una altra estrella és molt difícil de veure si hi ha un planeta tan petit, però ja estem arribant a començar a detectar els primers. I un planeta que sempre 1000 voltes de volum de la Terra podria ser habitable o no? Per la gravetat. Perquè crec que el volum està en relació a la gravetat. Sí. Igual que en la Lluna diu que són 50 voltes menys el pes que poden volar, i si foren 1000 voltes més no podríem anar. Sí. Hi ha molts factors que fan que diferents planetes poguessin ser habitables o no habitables. Aquí al sistema solar ja tenim alguns exemples. Per exemple, el planeta més gran és Júpiter, i Júpiter no només té molta més gravetat a la superfície, sinó que també la seva composició és molt diferent, és un planeta gasós, per tant un no podria arribar a una superfície sòlida. Però hi ha planetes de tot tipus, diferents, alguns no podrien ser habitables. De fet, al nostre sistema solar l'únic planeta que hem vist que és habitable és la Terra, però segurament en altres sistemes planetaris hi haurà molts altres planetes. Hi ha una gran diversitat. Actualment, per exemple, ja hem vist que molts dels planetes detectats, les seves òrbites són diferents del sistema solar, hi ha planetes amb totes les distàncies possibles, amb totes les masses, i per tant esperem que hi hagi aquesta enorme diversitat i que alguns dels planetes tindran les condicions adequades perquè també pugui aparèixer la vida allà, igual que ha aparegut aquí. Un comentari. Sobre l'estructura de l'univers, jo havia vist algunes imatges que s'interpretaven que les galàxies estaven situades com si foren filaments o deixant huecos, buits, com si foren una espuma galàctica que tenia bombolles sense galàxies, i les galàxies estaven situades en la perifèria, com si fos una estructura caòtica, però en cert form, a base de filaments. Això no ho he comentat vostè per algun motiu o no és que s'ha desitjat aquesta possibilitat? Bé, no, és que sí, certament, les galàxies formen aquestes estructures, ja no estan repartides uniformement per l'espai, sinó que formen cúmuls i llavors aquests filaments. No ho he posat simplement perquè, clar, hi ha moltíssimes coses que un podria comentar, però totes aquestes estructures creiem que s'han originat a partir d'unes fluctuacions inicials que hi havia a l'univers. Les mateixes fluctuacions que a una certa escala han pogut col·lapsar, formar una galàxia, unes altres escales han format diverses galàxies, tot un cúmul de galàxies, i en altres han format aquests filaments, és a dir, la matèria cau des de llocs menys densos a llocs més densos, es troba, col·lisiona en certs punts, que són filaments, i d'allà va baixant cap als cúmuls. I de les regions d'on ha sortit la matèria, per efecte de gravetat, allà es forma un buit, i allà hi ha menys matèria i menys galàxies. I el final del gran esclat? És el que estem veient, el nostre univers. I cap on va, doncs... Ja sabem que en el nostre univers podem observar el futur, observar el passat, però no el futur. Aleshores, el futur el direm nosaltres. Alguna qüestió més? Si no, li agraïm que hagi vingut especialment per donar-nos aquesta conferència. Perdone, repetisme. I sobre l'ozono...
els punts eixos negres d'ozono i tot això que diu moltes més, que no filtra, que el sol no el filtra. I està produint càncer de pell i atacant a la vista i tot això. I això és una cosa diferent de que passa en el planeta Terra, no? Que se sap que hi ha una certa disminució de l'ozoni, la capa d'ozoni que està a uns 100 quilòmetres d'altura, però que això és per efecte d'alguns contaminants que s'han emès últimament, durant l'últim segle, per la indústria. I el que vol dir, com que hi ha menys ozoni, doncs la llum ultravioleta del sol pot arribar una mica més a la superfície. De totes maneres, no és una cosa tan exagerada, o sigui, encara que pot augmentar una mica el número de càncer, segurament és un efecte menor a molts altres, com per exemple el tabac i altres coses així. Però bé, sí que vol dir que quan anem a esquiar o anem a la platja, doncs ens ha d'anar una mica més en compte, posar-se la crema i llavors ja... Però me refereix que, segons vaig llegir jo, que està a l'hemisferi sud, Xile i Austràlia i tot això, on més incidència hi ha de los zones del agujero negro. Que és un problema. Que diu que hasta els borregos i això, els animals perden la vista en Xile. Bé, però o sigui, no és... En la part sud. És una cosa... Sí, o sigui, efectivament hi ha aquesta disminució de l'ozoni, però bé, o sigui, llum ultravioleta sempre n'hi ha hagut, i llavors simplement que actualment de fet s'han pres mesures perquè no se segueixi disminuint la capa d'ozoni, hi ha una sèrie de protocols internacionals i per tant el forat de l'ozoni aquest ja en mica es anirà recuperant l'equilibri natural, ja es preveu que ja s'ha deixat d'emetre tants contaminants d'aquests que produeixen la disminució de l'ozoni. Vol dir que això a llarg plaç és un problema que ja s'arreglarà, per sort, però bé, simplement ara s'ha d'anar una mica més en compte a protegir-se de l'ultraviolada del sol. Que ho hem provocat nosaltres, sí. L'emissió de gasos i tot això. Sí, certs productes químics que... Molt bé, moltes gràcies de nou per haver vingut i per la bona...